Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re, re. La melodia misteriosa. Com venia el vent a la cara, Duduà? Oh, has sentit una? Oh, és aquesta música. Miu, miu, miu. Sí que la sentim, Dubidú. Saps d'on ve? És hora de berenar. El Dubidú ha descobert d'on ve, de dins de la selva. Potser la selva també té gana, perquè és hora de berenar. Un moment, no vols descobrir qui toca aquesta cançó? Això és que qualcú s'ha deixat la ràdio amb sesó. Jambó. Miu, miu. Sospit que això vol dir que anirem d'excursió a la selva. Partitures, diàfasó, brúixola, cantimplora, fruita seca, una segona cantimplora per si la fruita seca em fa bricet. Jasmine, això segur que pesa molt. No passa res, la portaràs tu. Som-hi. Se sent més fort? No et pica la curiositat? Allò és qui me piquen són els moscars. I si és un ocell màgic? Un monstre gegant que li ronca la panxa? O potser és un grup de gossos ensinistrats que canten en una coral? No. Potser es vol comunicar amb nosaltres. I si són follets, celebrant l'aniversari del follet més vell de tots? I ens volen convidar. O potser toquen aquesta melodia per hipnotitzar-nos i menjar-se tot el gelat del món. Perquè és l'hora de berenar, saps? Que divertit. Maleïs moscars, deixeu-me en pau! Jambó, no et veig. On t'has ficat? Jambó? Jambó! No pot ser mai. Finalment era jo. Jambó, on ets? Segueix la melodia, Jasmine. Però jo et vull trobar tu. Fes-me cas. Aquí tenim el culpable. On? D'aquí ve la melodia misteriosa d'un pinyol d'obercop fora d'ar. Sonava perquè el bufava el vent. Però quina rocada de misteri! Al contrari, han descobert el misteri més gran, el misteri del bosc. Tot el que mos enrevolta, Jasmine, és una orquestra. Oh!
Ses pedres, ses canyes de bambú, els pinyols, ses fruites, tots són instruments. Els primers homes varen començar a fer música amb allò que trobaven en el bosc. Mira, en Tatxan no se vol perdre el concert. Quin? El de l'Orquestra Filarmònica de la Selva. Siu el vent quan passa entre ses branques. Tant et si et xaloca o tramuntana. Renau quan mous els fulls aquells de terra. Fa que soni allò que no esperaves. Canyes de bambú, pinyols i banyes. Qualsevol forat per allà on ell passa fa pressa. És bé. Cada bosc de melodies, quan bufa de nit també de dia, converteix en instruments les fulles dels arbres, pinyols i canyes, branques i banyes. Gràcies, Jumbo. Com m'agrada el vent! Ho has sentit? Què és?